És un bon timó, és portar-ho, és una feina, diguem-ne, no és un sprint, és una carrera de fons. És fer-ho amb moltes ganes, amb una barreja d'autors clàssics i autors novels. L'èxit de la Galera està en l'equip humà. I amb una visió potser molt més comercial, no?, que abans, i això es nota, l'entusiasme del nou equip es nota. És com un segell que s'ha anat fent l'editorial, no?, d'alguna forma. Bueno, jo penso que la Galera ha sabut conservar el segell de qualitat. Jo vaig créixer amb els llibres de la Galera i penso que ha sabut mantenir aquest segell de qualitat i alhora han sabut estar al dia. Que hi ha un equip humà amb molta qualitat i amb molt bona vista per detectar els èxits literaris. Jo no crec gaire ni en institucions, ni en empreses, ni res, crec que en les persones. I em sembla que, en aquest sentit, la Iolanda Bataller és un element, és l'element clau. Molts hem crescut amb la Galera i era lògic que durés tants anys, clar, 50 anys són molts. I ara, doncs, torna a tenir una empenta, s'ha posat al dia, no és que perdés d'estar al dia, però vull dir de variar una mica les col·leccions i tenir una presència més forta i tornar a apostar per autors del país. Doncs això té un nom i un cognom, que és Iolanda Bataller, que va agafar una editorial que vivia del seu fons, on hi ha títols molt importants que s'han llegit a diverses generacions, i va apostar per narrativa actual, narrativa de gènere, tendències, i també va fer una aposta important pel castellà, i per tant el que ha fet és anar a territoris que eren verges per l'editorial i fent apostes molt innovadores. Amb la nostra experiència, que és ara per ara molt curta, només d'un títol, crec que la il·lusió és el que marca la diferència allà dins, perquè hem treballat colze a colze, no només amb il·lustradors com en Víctor Escandell, sinó que la Iolanda, en David i la gent que, la Loles, la gent que ha estat allà amb nosaltres, els veus que va més enllà de la seva feina i que posen una passió. Jo suposo que, no sé, parlis amb qui parlis quan els hi dius la Galera, i ara, per exemple, que estic superil·lusionada perquè publico amb la Galera, per mi és un honor i una gran alegria, perquè això, tothom que li dius la Galera diu «Ostres, la Galera, i tant!». Amb l'èxit de la Galera durant tots aquests anys hem de tenir en compte no solament els autors, els que dibuixen, els que escriuen, sinó també que hi ha unes persones, uns comercials, que han sabut fer arribar això al públic. Home, crec que hi ha hagut bastants canvis, entre ells la gent que ho porta, part de la gent que ho porta, s'ha fet una bona combinació entre la gent que hi havia i la gent nova que ha entrat, des de la direcció editorial fins a algunes incorporacions. Crec que el que s'ha fet és dinamitzar-ho tot molt. Hi ha hagut una renovació i aquesta renovació ha portat saba nova i sobretot moltes ganes de fer llibres que emocionen. El que hi havia hagut fins ara, que semblava que es deixava com a dormir l'editorial, i tot d'una sembla, doncs mira, ha tornat a despertar com la vella dorment. Per la feina ben feta, m'imagino, no? Perquè es treballa bé. Bueno, el clau de l'èxit de la Galera avui és que tenen una nova direcció editorial que el que ha fet és pujar molt el mercat en castellà, ha fet títols en castellà molt potents, i el mercat català, que la Galera sempre l'ha cuidat, doncs també ha fet una pujada de títols molt comercials importants, i això és el que ens està portant la Galera. L'editorial vagi bé, vagi molt bé, celebri unes noces d'or i a més ho celebri amb tant d'èxit, doncs jo crec que té molt a veure precisament amb que s'hagi sabut reinventar, que no s'hagi aturat, que no s'hagi dormit en definitiva, i sobretot també, jo crec que en aquests temps també fa falta, en fi, una mica de vareta màgica. Cling. Arrel dels darrers canvis a l'editorial, jo crec que hi ha hagut una nova projecció, diguem. El valor de l'editora que ha decidit comprar cosa fora, a part de cuidar autors d'aquí i fons, però sí que s'ha posat una mica més les piles per estar connectada amb el que es fa arreu, obrir noves col·leccions. Quan tu durant 50 anys acabes tenint èxit en un període tan llarg de temps, vol dir que no és fruit de la casualitat. Ni és un cop de sort, ni és una rifa que t'ha tocat. Això pot passar un any, però no passa durant 50 anys seguits. Això vol dir que hi ha hagut molt encert, molta dedicació, molt compromís, molta voluntat, molta imaginació, molta creativitat, molta connexió amb el país, molta connexió amb el públic. Tot això és la clau de l'èxit d'una editorial com la Galera. Una de les coses més boniques que està fent la Galera és que està apostant moltíssim per autors d'aquí, cosa que penso que altres editorials potser els hi costa més. I el simple fet de potenciar gent d'aquí penso que ja mereix que hagin pogut tenir aquest retorn d'aquests èxits.
I és bonic en moments que tothom diu que tot és tan difícil, doncs veure que es poden fer coses que poden anar molt bé.